Us donem la benvinguda a l'Hospital Germans Trias. La cirurgia major ambulatòria consisteix en una intervenció quirúrgica, ja sigui amb anestèsia local, regional o general, amb l'avantatge de poder tornar a casa el mateix dia de l'operació. Gairebé totes les especialitats mèdiques compten amb procediments que es poden fer per cirurgia major ambulatòria. A l'Hospital Germans Trias fem més de 30 intervencions diàries. Si us heu d'operar per cirurgia major ambulatòria, tindreu una primera visita preanestèsica per preparar la vostra intervenció. Un cop us hagueu visitat, us trucarem per confirmar el dia i lloc de l'operació. Segons l'especialitat de la qual us hagueu d'operar, haureu d'anar a la primera planta de l'hospital, a la unitat de recepció de pacients quirúrgics. O a la segona planta, a la unitat de cirurgia major ambulatòria. Per accedir-hi, haureu d'entrar per la porta de l'àrea maternal, caminar pel passadís de l'esquerra i pujar a la segona planta. El dia de la vostra intervenció cal que porteu la vostra medicació habitual, roba còmoda i sabatilles. En canvi, no porteu joies o diners i tampoc us maquilleu. A més, haureu de dutxar-vos el dia abans de l'operació i el mateix dia abans de venir a l'hospital. També cal que vingueu en dejú i acompanyats per una sola persona. Quan arribeu a la unitat de recepció de pacients quirúrgics o a cirurgia major ambulatòria, un zelador us vindrà a buscar i us acompanyarà fins al vestuari. Podreu deixar la vostra roba i objectes personals en una guixeta i el vostre acompanyant podrà guardar la clau mentre entreu a quiròfan. Un cop acabada la intervenció, us quedareu unes hores en observació. En l'etapa d'adaptació al medi, el vostre acompanyant podrà estar al vostre costat. Recordeu que per tornar a casa no podreu conduir cap vehicle ni viatjar en transport públic. És necessari que una persona es responsabilitzi del vostre retorn. Un cop a casa, haureu d'estar acompanyats les primeres 24 hores. També caldrà que tingueu un telèfon disponible. L'endemà de la intervenció us farem un seguiment telefònic per comprovar el vostre estat de salut. L'hospital desitja que la vostra estada a Germans Trias sigui ben confortable. Thank you.